El govern de Reus obrirà converses amb l'empresa que gestiona el pàrquing de l'hospital per aplanar el camí de l'aparcament exterior. Sense propostes fermes, a hores d'ara es vol parlar amb la concessionària per analitzar la situació. L'oposició s'havia girat d'esquena al projecte del govern per possibles reaccions jurídiques de la companyia. Ara, des de la regidoria d'Urbanisme, s'estan explorant les opcions que tenen a l'abast. Busquem la fórmula per poder fer aquesta operació reduint el risc, que l'oposició ens acompanyi, i alhora intentar fer entendre a l'empresa concessionària actualment de l'hospital que passarien d'un aparcament que avui és gratuït a un aparcament que seria pagant, poc però pagant. I per tant creiem que fins i tot podríem entendre'ns amb l'empresa i estem explorant aquesta possibilitat. El passat octubre el govern de Reus va anunciar que s'actuaria a l'aparcament exterior de l'Hospital Sant Joan. El projecte consistia en adequar el pàrquing, asfaltant-lo i posant-hi llums, i passant a ser un aparcament de pagament reduït, a 2 euros al dia. L'oposició es va girar d'esquena al projecte i el govern va fer marxa enrere. La primera oferta que vam fer, la primera proposta que vam fer a la resta de grups, que era doncs, que es pogués aparcar per 2 euros durant tot el dia, no va agradar. Vam replantejar la proposta, vam reduir una mica la inversió i plantejar una segona proposta de forma que l'aparcament doncs, fos per 1 euro al dia. Aquesta és una proposta que va encaixar millor. El govern afirma que la seva voluntat d'adequar el pàrquing es manté i que està treballant per tornar a portar un projecte sobre la taula el més aviat possible. Volen resoldre, però, els dubtes que té l'oposició per poder desbloquejar la qüestió els pròxims mesos.